I a partir d'avui, entre aquestes imatges, una innovadora iniciativa conservadora a l'Estany de Nules. Voluntaris de Telefònica, amb l'ajuda de la Fundació Limne, que estudia els rius i aiguamolls valencians, han adoptat esta zona humida d'unes 3 hectàrees. S'han arrencat plantes invasores, com la canya asiàtica, i han retirat 6 tortugues de Florida que són perjudicials per a la nostra tortuga d'estany. La consellera de Medi Ambient, Isabel Bonich, ha assistit a la introducció de les primeres 9 tortugues autòctones d'estany. Considero que es un paso muy importante que se establezca este tipo de acuerdos entre fundaciones y que nuestros trabajadores en activo o jubilados quieran participar de modo voluntario en este tipo de iniciativas. Eliminar les espècies invasores, fer seguiment de la fauna i de la flora i d'esta manera millorar i conservar el seu ecosistema.